Algú ha vist l'impost sobre les grans fortunes que va prometre Mas en la investidura? Algú ha vist algun programa de lluita contra el frau fiscal i contra l'economia submergida? El govern de la Generalitat ha pres la decisió valenta que hauria de ser d'aturar tota l'eliminació de l'impost de successions, fins i tot aturar els canvis que es van fer en el govern d'esquerres fins que la cosa millori? I això significaria 600 milions d'euros? Els inspectors d'Hisenda l'altre dia traien un informe que deia que si veritablement es fes una lluita contra el frau fiscal i l'economia submergida, Catalunya podria aconseguir 16.000 milions d'euros. 16.000 milions, ho diuen els inspectors d'Hisenda, no Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida. Vostès l'han vist en els pressupostos, nosaltres no l'hem vist en aquest pla. Ni aquí, evidentment, ni tampoc a l'estat espanyol, però encara estem parlant d'aquí. Jo crec que aquesta és una realitat que ens porta a una situació que jo els vull dir i jo m'agradaria que ho poguessin explicar. O sigui, en aquests moments, les retallades contínues amb l'estat del benestar fa que, si nosaltres sumem la inversió en sanitat i educació del govern de Convergència i Unió en relació al PIB, estem a la cua de la Unió Europea. Escoltin bé, a la cua, la suma de sanitat i educació és el 6,5% del producte interior brut de Catalunya. La mitjana de la Unió Europea és el 13%, just la meitat. Estem a la cua. Saben quin és el penúltim país? Romania, amb un 8% d'inversió en salut i en educació.